També del mateix llibre, Ús de fruit, ponentada gran. S'ha entaulat el ponent, el vent desficiós que impacient sacseja els pins i els tamarells, que s'endú l'alegria. El vent calent que eixuga les conques salineres, el vent constant que esquinça la pell del mar. Els gossos inquiets lladroquegen, les criatures frisen d'aquí d'allà insubmises, els grills foradaran tota la nit amb queixes. M'assalten vells records, foc de remordiments pels dies no viscuts, pels pecats no comesos. T'he de dir adéu per